Bé, per nosaltres la salut és un dret de ciutadania, dret que considerem que ha de ser universal, que és el que defensem, i per tant el que no pot ser és un negoci. Aquests darrers 21 mesos hem vist com les retallades afecten els serveis bàsics, com hi ha tancaments de CAPs, com s'han incrementat les llistes d'espera, per exemple, per fer operacions, o com, per exemple, no s'ha fet res respecte d'aquest hospital que tenim aquí darrere, l'Hospital Trueta. Si s'ha de refer el projecte, si s'ha de fer una cosa diferent de la que estava prevista, que ja hi havia uns espais, caldria haver començat a posar fil a l'agulla perquè els gironins i les gironines de les comarques poguessin tenir d'aquí un temps un hospital absolutament amb totes les garanties, nou, modern, i que donés el servei de salut. Però el problema de les retallades no és només que afectin els serveis bàsics, és que s'està privatitzant la salut. Per exemple, s'ha reduït un 12% el pressupost de salut i, curiosament, el negoci de les mútues privades ha pujat un 5%. S'està privatitzant la salut. Nosaltres ens hi oposem, igual que ens oposem a la fragmentació de l'ICS, de l'Institut Català de la Salut. Es pretén fragmentar l'ICS per privatitzar-lo. Per exemple, es pretén convertir les 26 àrees bàsiques de salut de les comarques en una entitat jurídica que permet entrar capital privat i que permetrà que algú hi faci negoci. Nosaltres amb això també ens hi oposem. Per tant, ens oposem a les retallades, s'han d'aturar les retallades, s'ha d'aturar l'euro per recepta, és absolutament injust, s'ha de modificar el decret del govern espanyol i restituir a la salut aquest dret universal que ha de ser per tota la ciutadania. Amb la salut no s'hi pot jugar, però hi ha una altra cosa encara. Hem de recuperar la Comissió d'Investigació Parlamentària per tots els abusos i la corrupció que s'han denunciat a la salut. Poso, per exemple, el famós cas Crespo, que ha estat denunciat per diversos mitjans de comunicació i que, per cert, va de número 4 per Convergència i Unió, aquest senyor. Cal reobrir la Comissió d'Investigació per tots els casos de salut, perquè en molt ens temem que darrere d'aquesta retallada hi ha una privatització i darrere d'aquesta privatització hi ha un negoci per uns quants i no vetllar per la salut per tots. I això és el que nosaltres defensem. I això només es pot fer amb unes polítiques clarament d'esquerres, no aquestes polítiques de dretes que el que fan és negoci per uns quants i no drets per tothom, sinó unes polítiques d'esquerres. Nosaltres volem ser l'alternativa nacional i d'esquerres que disputi l'hegemonia de les polítiques de dretes a aquest govern de Convergència i Unió, que l'únic que està fent és empobrir la ciutadania i retallar-li tots els seus drets.